dia a totes i totis. Benvinguts a aquesta sessió titulada Comunisme queer en temps de lluita. Jo em dic Kira, soc militant comunista i transfeminista a l'organització política Anticapitalistes i tinc el plaer de conduir aquesta conversa que espero us ofereixi eines útils per confrontar aquest present i construir futurs alliberadors amb les nostres mans. Bé, com podeu observar, avui havia de ser aquí conversant amb la companya Ira Dean Spade, sí, que és advocat, escriptor i professor de dret a la Universitat de Seattle, però malauradament per problemes de salut finalment no ha pogut ser aquí. Espero que ho hàgiu vist per Instagram abans de vindre i no sigui ara mateix una decepció. L'obra d'en Dean se centra en la necessitat d'autoorganitzar-se de base per fer front a les presons, les fronteres i les guerres, des d'una perspectiva situada en la supervivència de les dissidències sexuals i de gènere. Algunes de les seues publicacions, i que de segur que podeu trobar aquí a la Literal, són Una vida normal, Violència administrativa, polítiques transcrítiques i los límites del derecho, editada en castellà per Edicions Bellaterra, Suport mutu, construir la solidaritat en temps de crisi, disponible en català gràcies a Tir de Paper, i la més recent, Love in a Fucked Up World, que esperem que sigui traduïda ben aviat. En tot cas, demanem disculpes en nom d'en Dean, li hauria agradat molt de ser aquí i desitgem, evidentment, que es guareixi aviat. En el seu lloc he vingut jo, em sap greu, sí, una mamarratxa de Lleida, de nyigui-nyogui. Soc militant transfeminista, militant d'Endavant, i avui, no sé, estic una mica com quan ho demanes per AliExpress i quan t'arriba, una mica crec que esteu tenint aquesta sensació, em sap greu. En tot cas, sí, intentarem conduir una conversa amb la Ira, sí, amb la qual ja ens coneixem i hem col·laborat algun cop sobre les potencialitats del marxisme queer en el nostre context. I bé, volia comentar també que com que hem hagut de canviar el contingut d'aquesta xerrada amb poc temps d'antelació, hi haurà moments en què intervindré en castellà perquè m'expresso millor les idees. Doncs comencem. És indubtable que vivim temps foscos. Una onada reaccionària plana sota nosaltres. D'entre els nombrosos retrocessos en matèria de drets socials i polítics que patim, el rol del gènere ha adquirit una gran centralitat. Les persones trans, queer, intersex i no binàries constitueixen l'enemic intern d'Occident, escudat per l'amenaça externa del proletariat global racialitzat i migrant. Recentment, forces contrarrevolucionàries de tota mena han iniciat una ofensiva explícita contra les vides dissidents de gènere a diverses parts del món, encapçalada per l'administració del Donald Trump. Als Estats Units, la criminalització, la censura, la invisibilització, la retirada de fons i la vigilància policial, que arriba fins i tot als lavabos públics, ha desvingut les armes dels lobbies reaccionaris que preven d'eliminar la possibilitat de la esfera pública. Tanmateix, aquests atacs no s'han d'entendre de forma aïllada, sinó que formen part d'un ordre marcat pel genocidi intensificat a Palestina, al Congo, a Iran i al Sudan, la coacció imperialista d'Abiyala i la destrucció orgànica que viu el capitalisme. La resistència trans en si mateixa també pot oferir una palanca esperançadora per al conjunt d'explotades i oprimides del món. Avui mirem de trobar les rutes possibles per al que connecten les nostres lluites quotidianes amb els paisatges d'un comunisme queer obert a totes. Doncs, per començar, volia preguntar-te quin és el diagnòstic que fas de l'ofensiva contra les persones trans i d'aquesta onada reaccionària en general. Quin rol tenen els feminismes en els atacs als nostres drets i, sobretot, quin rol podem tenir també en la resistència a aquests atacs? Bé, jo crec que és evident que quan parlem de l'ofensiva que han viscut en els darrers anys contra les vides trans, doncs pensem que aquesta ofensiva ha format part
íntegra d'aquesta onada reaccionària més àmplia que pretén, de fet, no només aturar l'avenç d'uns drets, els drets de les persones trans, que tenen la potencialitat de posar en dubte aquesta pretesa naturalitat del sistema sexe-gènere o del binarisme de gènere, com a categoria que no es pot posar en dubte. És evident que aquesta onada reaccionària no només persegueix aquest objectiu, sinó que també pretén de tornar a consolidar, d'alguna manera, les estructures socioeconòmiques que possibiliten el funcionament normal de la producció capitalista, en un moment en què el capitalisme s'està enfrontant a nombroses crisis sistèmiques i precisament el que necessita és assegurar els mecanismes i les relacions socials que li permeten de continuar acumulant capital. I en això el gènere, de fet, hi té molt a veure. Parlem del gènere, això és evidentment una pregunta de què s'han ocupat els feminismes i la teoria marxista a bastament durant molts anys. Què merdes és el gènere? Quan parlem de gènere, quan l'intentem definir, sempre ens trobem entorn de les mateixes preguntes i entenem el gènere com aquella categoria social que dictamina en el context del mode de producció capitalista qui ha de fer el treball productiu i qui ha de fer el treball reproductiu, el treball de cures. Sigui aquest últim un treball assalariat, com veiem en els darrers anys, com tot aquest treball de cures s'està capitalitzant i ara les cadenes globals de cures, com empenyem dones del sud global als països d'Occident perquè s'encarreguen de totes aquestes feines més precàries de cures, aquest treball reproductiu pot ser assalariat i tenim la tendència que així sigui en els darrers anys, però també pot ser gratuït i d'això també els feminismes n'han reflexionat molt. Aquest treball de cures fet per amor a la família, perquè és el que cal, etc. És a dir, entenem el gènere com aquesta categoria que ens ancora a tots els individus en una esfera específica d'activitat social. Quin és el nostre paper en aquesta societat? El nostre paper és treballar, produir, l'home marxar fora de casa, guanyar-se el pa, o el nostre paper és quedar-nos a casa, pujar els fills, transmetre els valors culturals també que possibiliten la reproducció d'aquest mateix gènere. Aleshores, aquest gènere reprodueix contínuament mitjançant, ja ho sabeu, els rols de gènere, els estereotips, els càstigs correctius quan sortim de la norma, quan tenim sexualitats dissidents, quan tenim expressions de gènere dissidents, com se'ns castiga específicament a les dissidències sexuals i de gènere de maneres més o menys severes, amb els màxims exponents, evidentment, no només fotre fora de casa un fill perquè és marica o perquè és trans, sinó també com a màxims exponents altres tipus de violències més greus. Aleshores, assegurar la reproducció d'aquest binarisme de gènere és essencial per a la reproducció del capitalisme i, per tant, és essencial per a tots aquests moviments reaccionaris que cada cop més ataquen les nostres vides d'una manera més explícita. Per què? Doncs perquè reforçar les estructures del gènere, de la sexualitat, precisament serveix per això. I d'això en tenim nombrosos exemples. I no és res de què no parlem ja quan teoritzem, quan cerquem estratègies per a fer front amb aquesta onada reaccionària. Els discursos sobre la tornada als valors tradicionals que trobem a les xarxes socials, sobre el rol domèstic que han de tindre les dones, els discursos de tradwives, tot això, l'auge també de l'evangelisme, molt important a les Amèriques i cada cop més també als països catalans, el qüestionament dels drets de les dones que havíem assumit, com per exemple el dret a l'avortament, en molts també països occidentals, el dret a votar, i això ja són discursos que comencem a veure amb força als Estats Units, o fins i tot el dret a la participació política. Per tant, aquesta ofensiva contra les persones trans ha estat bastant explícita en molts casos i s'incorpora en el centre de l'agenda reaccionària global i fins i tot en l'agenda de l'esquerra socialdemòcrata o l'esquerra liberal, com passa aquí específicament als països catalans.
Els casos més paradigmàtics que tenim són els del Regne Unit i els Estats Units per ser els contextos on les campanyes contra les vides trans han tingut més èxit. Recordem fa unes setmanes com el Tribunal Superior de Justícia al Regne Unit restringia la definició legal de sexe per, d'alguna manera, restringir a les persones trans la possibilitat de veure's reconegudes legalment amb el seu gènere, però també les nombroses legislacions que s'estan aprovant als Estats Units que atempten contra les vides de les persones trans, la prohibició de l'educació sexual, la prohibició de l'educació en la diversitat, la prohibició de tractaments hormonals, la criminalització fins i tot d'aquelles persones que donen suport a la transició de menors trans, etc. I, de fet, bé, és una llàstima que en Dean avui no sigui aquí perquè precisament trobo que ens podria exemplificar molt bé tota aquesta onada reaccionària contra les persones trans que estan patint als Estats Units ara mateix. Aleshores, la Ira, a la seva pregunta, també demanava quin és el paper que tenen els feminismes en aquesta onada reaccionària contra els drets trans. I és evident que en els darrers anys hem vist com sectors transexcloents del feminisme que propugnen un subjecte de la lluita feminista essencialitzador, restrictiu, que no és capaç precisament d'apel·lar a majories perquè es restringeix a una qüestió biològica, un biologicisme irrefutable del sistema sexe-gènere. Aquests discursos dels feminismes transexcloents, al final, el que ajuden és a renaturalitzar aquest sistema sexe-gènere i s'alineen, per tant, amb l'onada reaccionària. Per tant, contribueixen també a dinamitar la solidaritat de classe que hem de tindre en moments tan essencials com aquests i és funcional als interessos liberals i a neutralitzar específicament les potencialitats polítiques del mateix moviment feminista. I això als Països Catalans en tenim nombrosos exemples. També, malauradament, en els darrers anys hem vist com al nostre país s'ha intentat emular aquestes campanyes exitoses dels moviments transfobs al Regne Unit o als Estats Units. Aquí, al Principat, en tenim exemples sobretot relacionats amb el PSC, amb l'esquerra socialdemòcrata, com també amb el món de l'acadèmia, amb la Universitat Autònoma de Barcelona i totes les polèmiques que hi va haver amb la Juana Gallego, etc. I les professores que aprofiten el seu posicionament públic per difondre discursos d'odi directament contra les persones trans, també la Sílvia Carrasco, relacionada amb diputades del PSC al Parlament de Catalunya, i la seva guingueta, la seva gran entitat Feministes per Catalunya, és la principal plataforma ara mateix que propugna discursos d'odi contra les persones trans a casa nostra i que fa coses tan deplorables com aquesta mateixa setmana, davant del feminicidi d'una dona trans a Figueres, surt públicament a vexar la víctima davant un cas que ha commocionat aquesta setmana l'opinió pública a Catalunya, de com aquest brutal assassinat d'una dona trans en plena llum del dia, en ple carrer al nostre país. Per tant, en trobem exemples d'aquesta onada reaccionària contra els drets trans i que evidentment s'alinea amb d'altres campanyes que hem vist al nostre país, com per exemple aquell autobús de merda d'Hazte Oír que va intentar entrar als Països Catalans, que posava los niños tienen pene i les niñas tienen vagina, no sé què merdes més posava. Doncs és evident que tots aquests discursos s'entrellacen i estan coordinats a una finalitat comuna. Gracias. Yo quería cogerlo un poco como respondiendo a una afirmación común, que es que las luchas feministas y las luchas trans y queer tienen que ser luchas separadas. Esto no quiere decir, por supuesto, que cada una no tenga su propia especificidad y de ello nos hacemos cargo. Pero precisamente para desmontar esta visión que es muy común en los feminismos transexcluyentes, a mí me gustaría recuperar la memoria antifranquista del Patronato de Protección de la Mujer. Para quien pueda no conocerlo,
el patronato fue una institución carcelaria del régimen nacional católico en el que se encerraba a básicamente las malas mujeres de la patria. Podía ser a mujeres sindicalistas, a mujeres que fumaban, a mujeres que tenían demasiado sexo, a mujeres que no tenían suficiente sexo, a mujeres que no iban a misa, a mujeres comunistas y anarquistas. En definitiva, toda una alianza de malas mujeres. Pero lo verdaderamente interesante de la institución del patronato es que, entre muros, la existencia física de todas estas mujeres o sujetos disidentes tenía que permanecer completamente clandestina. Nadie sabía cuáles eran las torturas y las violencias que acontecían. Y, sin embargo, la existencia moral del patronato tenía que ser eminentemente pública. Todo el mundo tenía que saber que si no obedecía, podía acabar siendo una de las mujeres caídas del patronato. ¿Por qué me parece muy interesante este ejemplo histórico, más allá de la verdad, la justicia y la reparación que merece? Porque nos demuestra que no podríamos nunca entender la propia existencia de la esposa sumisa franquista sin tener en cuenta a las malas mujeres encerradas por el régimen. No podríamos entender los procesos de la violencia patriarcal o cómo se da la opresión de las mujeres en su pluralidad sin tener en cuenta la perspectiva queer de la propia producción de ser mujeres como un chantaje. Y esto se traduce en una enorme ceguera política en torno a diversos procesos de fascistización que se gestan sobre vidas que son marcadas como desechables y que posteriormente pasan a dar forma a la obediencia generalizada de la clase trabajadora. En este sentido, no podemos entender la criminalización de la posibilidad trans como algo separado de un proyecto reaccionario más amplio y global de disciplina de género y racial. No podemos entender los ataques antitrans frente a profesores y sanitarios como algo separado de un ataque antisindical al poder de nuestra clase y a nuestro acceso a los servicios públicos. Y es así que me gustaría destacar que las posiciones antitrans hoy, vengan de donde vengan, operan ante todo como una política antisocialista, porque permiten avanzar terreno y aglutinar fuerzas a la clase de los explotadores y permiten quebrantar la solidaridad entre los explotados. Vemos como cada día más gente, incluso dentro de las siglas de la izquierda o personas que se autoperciben tal cosa, usando su lenguaje, se señala violentamente a las personas trans como portadoras de todos los males del capitalismo neoliberal. Ellos hablan de Big Pharma, cuando la realidad es una sangrante escasez y desabastecimiento de tratamientos afirmativos y una ausencia de investigaciones específicas sobre nuestros cuerpos. Ellos hablan de que somos agentes del patriarcado, cuando la realidad es que somos uno de los blancos preferidos de todos los guardianes y defensores de las relaciones patriarcales. Ellos hablan de monopolios capitalistas, cuando la realidad es que la clase trabajadora trans es uno de los sectores más precarizados y alterizados de la misma. Y mientras hacen eso, no les vemos hablar de los fondos buitre, de las empresas de desocupación, de la especulación, de Palantir, de la OTAN, del rearme imperialista, de la necropolítica de nuestras fronteras, de los genocidios en curso, de la destrucción ecosocial. En definitiva, no les oímos hablar nunca de los verdaderos responsables y culpables de nuestra miseria diaria. Sin embargo, las personas trans, queer y no binarias de la clase trabajadora contamos con una presencia destacada en los sindicatos de vivienda, en los movimientos en solidaridad con el pueblo palestino, en las asambleas feministas, en las mareas verdes, en los antirracismos militantes y en las luchas por los derechos de las trabajadoras sexuales, por nombrar solo algunos ejemplos. Allí estamos, en primera línea de defensa de la vida frente a la acumulación de unos pocos. Ellos, mientras tanto, prefieren gastar todos sus esfuerzos impidiendo que una chavala trans pueda competir en un torneo deportivo,
que, como bien sabemos, es una demanda histórica de la izquierda revolucionaria: pan, rosas y deporte de élite. En definitiva, y cierro esta pregunta así, solo puedo decir que este patético ejercicio de esquirolaje de clase, cada vez que señalan hacia abajo y nunca hacia arriba, lo único en lo que se convierten es en los tontos útiles del capitalismo. Molt bé. Aplaudiu-la, que s'ho mereix. Amb aquesta primera pregunta, de fet, ja hem introduït, no? Una mica quin és el paper que té la reproducció del gènere, el gènere com a tal, com l'entenem, dins d'un sistema capitalista. Sovint, de fet, hi ha gent que es pensa que el binarisme de gènere no té res a veure amb el capitalisme i amb el reaccionarisme. Però què els diries a aquesta gent? Doncs creo que es importante romper con la idea de que las formas en que se presenta el género están desligadas del contexto global del sistema capitalista. Y particularmente es importante entender que las llamadas a reforzar el binarismo no pueden separarse de sus crisis orgánicas. Ahora vemos, como decía la Ixella, muchos discursos en la esfera de Internet que nos llaman a volver a ser lo que fuimos: los hombres cazaban, los blancos construíamos catedrales. Nos dicen, esto es lo natural, lo que siempre fuimos y debemos ser. Sin embargo, basta con detenerse con algunas imágenes actuales, algunas más aterradoras que otras, todas ellas disciplinarias, para dar cuenta de que esto no es así. Aquellos hombres que aspiran a ser leídos como cis dedican a diario esfuerzos hercúleos en controlar sus movimientos y sus emociones en público, en esculpir una figura concreta en el gimnasio durante horas y horas, e incluso llegan a consumir terapia hormonal. Podríamos decir que, de hecho, los gym bros también son testoyonkis. Y no hay una imagen gótica y más desnaturalizadora queer que nos pueda regalar el presente que ver a chavales literalmente golpeando sus calaveras con martillos para poder acceder a la hombría natural. Por otro lado, las mujeres que quieren ser leídas como cis muchas veces se someten, de forma no siempre consentida, a tratamientos abrasivos de depilación desde una tierna edad, a largas rutinas de skincare y maquillaje nude para alcanzar un cutis natural, a relaciones violentas con la alimentación para poder encajar en los tropos de la feminidad de cada tiempo. E incluso, por servirnos de un ejemplo histórico, en la época victoriana, la ingesta de huevos de parásitos se convirtió en una letal herramienta de afirmación de género. Aquí creo que conviene hacer un pequeño matiz frente a feministas liberales que puedan decirnos, pero es que a mí me gusta cocinar a mi marido. Bueno, nosotras somos transfeministas y por lo tanto defendemos la agencia de las oprimidas. A un nivel político no es relevante cuáles son los deseos personales y elegidos de alguien y si estos coinciden con estos fenómenos reaccionarios. Nosotros lo que queremos es acabar con las relaciones sociales que convierten estos imaginarios en un destino forzado para muchas personas al servicio del capital. Y en realidad es que ninguno de estos procesos de género responde realmente a la voluntad particular de las personas, sino que acompañan fielmente a un capitalismo en crisis. Concretamente, la política reaccionaria de género, a día de hoy, adopta una triple imagen. Por un lado, una refamiliarización de la reproducción social, a costa de los sujetos feminizados y racializados de la clase trabajadora. Por otra, la disponibilidad de cuerpos proletarios y excedentes para engrasar las filas de la guerra imperialista. Y en tercer lugar, el señalamiento de todos aquellos cuerpos que no encajan o desbordan la norma para ser marcados como chivos expiatorios que carguen con las peores consecuencias de la crisis del neoliberalismo. Es así
que las llamadas a poner cada cosa en su sitio, como dicen en TikTok, lo único que pone en su sitio es al capitalismo racial como orden de miseria. Ahora bien, podremos preguntarnos, ¿existe acaso una forma no opresiva de binarismo de género? Quizás en periodos de bonanza material o de legitimidad social del statu quo. Bueno, indudablemente existen periodos de mayor flexibilidad respecto a los mandatos de género, pero lo cierto es que el género, como lo conocemos, cumple un papel central en la reproducción de la hegemonía capitalista, es decir, en nuestro consentimiento como clase explotada en que el mundo siga continuando tal y como existe. Por poner algunos ejemplos, la feminidad blanca refuerza ideologías de la impotencia y la fragilidad en las que luego se amparan políticas de securitización y de legitimación de la represión de los estados. A su vez, naturalizan una idea de domesticidad privada. Es a esto a lo que se referían las feministas socialistas italianas cuando decían, ellos lo llaman amor, pero es trabajo no pagado. Por su parte, la masculinidad blanca, proveedora y guerrera naturaliza la competitividad y naturaliza el individualismo, vendiendo una falsa imagen de autonomía que no corresponde con la vida social. Y además, los cuerpos racializados, en sus diferentes configuraciones de género, sirven para ingresar circuitos de extracción, así como administración de la vida y la muerte. Es decir, estas podríamos llamar pedagogías reaccionarias cis, no solo naturalizan las desigualdades estructurales y la división generalizada y racializada del trabajo, sino que además nos educan como sujetos políticamente indefensos ante los ataques de la clase de los expropiadores. Al canalizar malestares reales y legítimos, como puede ser la inaccesibilidad de la vivienda, la precariedad permanente, la ausencia de futuros deseables creíbles, la alienación. Al canalizar esta realidad en busca de salidas y soluciones meramente individuales, no pensar como pobres, realizar este o tal curso carísimo para ser un macho alfa, encerrarnos en la esfera privada. Lo que en verdad se está haciendo es cerrar preventivamente una salida revolucionaria a la crisis. Ellos lo llaman ser un hombre y una mujer de verdad. Nosotros decimos es una condena al aislamiento de sus cocinas y a la muerte en sus guerras. Es por ello por lo que nos declaramos orgullosamente errores del sistema, internacionalistas y antifascistas. De fet, podria afegir-hi poca cosa, però sí. El que és important, sí, al meu parer, és que entenguem que el gènere és un dels principals mecanismes, sí, de categorització de la classe treballadora, sí, i compleix un rol fonamental precisament en el funcionament del capitalisme. Sí. El resultat de reproduir aquests dos gèneres contínuament separats és que, sí, com he comentat abans, ens ancoren en activitats econòmiques diferents. Sí. Aquests gèneres, ja ho sabem, perquè ens afecten a tothom, no? Defineixen allò que és masculí, allò que és femení, sí? Però és evident també, com comentava la Ira, que poden estar subjectes a canvis durant la història. I posava l'exemple de l'època victoriana, però és evident que aquests rols de gènere, aquests estereotips poden variar en funció dels territoris o de l'etapa històrica. I els rols que tenim actualment al nostre país no són els mateixos exactament que a l'Índia, al Marroc o fins i tot a Itàlia, tot i que tots tenen uns trets comuns presents en qualsevol país sota dominació del capital. Per tant, entenem que aquesta dualitat home-dona, aquest binarisme de gènere, existeix en una relació recíproca constant. Un és la negació de l'altre, el que la teòrica transfeminista Júlia Serrano anomenava aquest sexisme oposicional. No entenem l'home sense la dona. I històricament han estat categories,
complementàries però diferenciades. Sí? I sempre haurà de ser així, diuen, perquè és allò natural. No? Aquesta natura, sí, aquesta naturalització està basada, evidentment, en unes diferències biològiques, però el que cal reivindicar és que no podem entendre aquestes diferències biològiques, aquesta matèria corpòria abstreta del context social en què és produïda. No podem entendre els nostres cossos, la nostra biologia, sense les relacions socials que diuen que és el que n'hem de fer. Sí? Dues teòriques marxistes, Maya González i Jen Newton, defensen que tant el gènere com el sexe es construeixen socialment i que és aquesta socialització o aquesta vinculació del gènere amb la cultura el que ha relegat el sexe a l'àmbit de la suposada natura i el gènere a suposat àmbit social. Així mateix, també el que defensen és que hem d'entendre aquestes estructures del gènere com una categoria binària que contribueix a desnaturalitzar el gènere, perquè sovint diem que el que hem de fer és ser més lliures pel que fa al gènere, perquè podem vestir com vulguem, podem tindre l'expressió que volguéssim, però en canvi continuen naturalitzant el sexe, com si fos una cosa nacional o com si fossin, en essència, dues coses distintes. Però el sexe, la biologia, el sexe, al final és la naturalització de la projecció binària del gènere sobre els nostres cossos. Nosaltres defensem que cal anar una passa més enllà i cal defensar que tant el gènere com el sexe són categories que es determinen històricament, que són socials i que en conseqüència poden abolir-se. I això és el que anomenem alguns corrents anomenen el binarisme de gènere i d'altres la producció de la diferència sexual, però que en essència corresponen al mateix. La producció i la reproducció de la idea que només hi ha dos sexes o gèneres i que cadascú s'ha d'encarregar d'unes activitats socials determinades. Unes, de fet, les de la producció, reconegudes socialment, i les altres, les de la reproducció, devaluades socialment. Per tant, això és el que hauríem d'entendre quan parlem del paper que juguem les persones trans i quins són els atacs que parlem, perquè precisament el que posem sobre la taula amb les nostres realitats és el qüestionament d'aquesta estructura socioeconòmica que reprodueix i reifica contínuament el sistema sexe-gènere. Aquí la senyora, en una de les seues nombroses contribucions teòriques, ens escriu que l'autodeterminació col·lectiva del gènere serà un assoliment revolucionari de primer ordre. El gènere és actualment l'espai on es naturalitza el treball de la reproducció de les classes socials i, tot i que s'experimenta com una vivència profundament personal, és una de les experiències polítiques més centrals viscudes per les masses en la societat capitalista. El gènere s'imposa, per tant, s'estabilitza i es reprodueix a través d'una infraestructura material distribuïda en l'àmbit social, en espais privats com la família o la intimitat sexual i en espais públics com el carrer o en moments com l'accés al mercat laboral. Amb les paraules de la Ira, crec que tanquem aquesta pregunta i passem. Doncs, per acabar, m'agradaria fer-te la clàssica pregunta leninista. Què fer? Com podem organitzar-nos a partir de les forces que tenim actualment per transformar-ho tot i posar fi a la crisi ecosocial, la guerra imperialista, l'autoritarisme feixista i la seva arrel, el capitalisme racial com a totalitat? Davant de debats tronats sobre les polítiques d'identitat, de quina forma podem construir una resposta unitària de classe a la reacció antitrans que, alhora, incideixi en el conjunt d'explotades i oprimides del món? I si et ve de gust, tenint en compte que la nostra imaginació revolucionària no pot separar-se de les accions col·lectives aquí i ara, m'agradaria que acabassis amb una imatge especulativa. Al teu parer, quin aspecte té aquesta societat comunista que pren forma en cadascuna de les nostres victòries?
Me demanes molt poques coses. Quan parlem de què podem fer davant d'aquesta reacció antitrans a què ens enfrontem no només les mateixes persones trans, sinó el conjunt de les explotades del món. El que hem de fer és no entendre la lluita pels nostres drets amb una perspectiva merament simbòlica o de reconeixement. Nosaltres no lluitem pels nostres drets perquè vulguem ser reconegudes ad aeternum com a persones trans. De la mateixa manera que no podem entendre el capitalisme i la lluita de classes des d'una òptica merament economicista, com si les classes socials només partissin de quina és la nostra situació en relació al mode de producció. Per tant, nosaltres defensem que cal treballar per superar aquesta fragmentació de les lluites socials que ens mena a l'identitarisme o a un essencialisme que no podem posar en qüestionament, alhora que entenem que totes les lluites socials en favor dels nostres drets, dels drets de les dones, dels drets de les dissidències sexogenèriques o racialitzades, també són part intrínseca de la lluita de classes. Perquè en els darrers anys hem bastit les nostres lluites socials en base a les nostres identitats. Per tant, aquestes identitats col·lectives són elements fonamentals per a la configuració d'un subjecte polític que articuli aquesta lluita de classes. El procés d'identificació mútua en una mateixa situació i la identificació també d'un enemic, d'un antagonista que es dona en tots els processos de lluita social permet justament la transformació dels individus en subjectes col·lectius i això ens ha passat a totes. Totes, abans de ser conscients de quines són les nostres problemàtiques i de quines són les nostres o les lluites socials per les quals hem d'apostar, primer hem passat per un procés d'autoidentificació. Qui sóc jo? Què em passa? Quines són les problemàtiques que jo tinc? Després, per un procés d'identificació col·lectiva. Quina és la gent que comparteix aquestes mateixes problemàtiques? Per tant, aquest procés d'identificació identitària és un procés subjectivador i aquesta subjectivació en l'existència d'una identitat compartida i d'uns objectius en comú. Per tant, quan nosaltres critiquem la fragmentació de les lluites socials o assenyalem la necessitat de superar aquestes identitats, la qüestió de fons que ens cal analitzar críticament no és l'existència de per se d'aquestes identitats basades en experiències diferents dins del sistema capitalista, sinó la incapacitat de trobar aquests elements en comú i que a partir de lluites compartides i de solidaritats que posem en pràctica configurin una subjectivitat de classe comuna entre tots aquells explotats del món, sense que això impliqui, en cap cas, haver de renunciar a la diversitat de la nostra classe. El problema d'aquestes polítiques identitàries en què han caigut moviments LGBTI, moviments feministes i altres lluites socials al llarg del segle XX i del segle, sobretot, XXI, resideix precisament en la reificació d'aquestes identitats, en la naturalització d'aquestes identitats, en entendre que nosaltres ens reivindiquem com a trans per sempre ser trans, quan la realitat no és aquesta. Quan apel·lem, per exemple, a la lluita de classes i a la nostra posició econòmica dintre del sistema per a ser conscients de quina és la nostra classe social i ser conscients que hem de superar-la. Quan ens identifiquem com a treballadors, com a obrers, com a classe obrera, no ho fem perquè vulguem sempre ser classe obrera. Ho fem precisament per ser conscients que hem de superar aquesta categoria identitària, que hem de combatre les condicions materials que permeten la nostra explotació com a classe. En el feminisme, en les lluites trans, hauríem d'entendre les nostres identitats de la mateixa manera. Nosaltres no ens identifiquem com a trans o com a dones perquè vulguem sempre ser-ho, sinó perquè volem combatre les condicions materials que ens imposen el gènere, que ens imposen una sexualitat normativa i que ens imposen una opressió que patim dia a dia. Per tant, per què ens haurien d'identificar com a persones trans, com a dones? Per a superar aquestes condicions que ens oprimeixen. Si les identitats col·lectives són fruit d'una mateixa experiència d'opressió, el desig d'acabar amb aquesta forma d'opressió
ha de ser l'element que vehiculi una identitat que nosaltres combatem i lluitem perquè desaparegui. És allò... Endavant, supereu. Sí, és allò, sí que la teòrica Holly Lewis, una teòrica referent en el marxisme queer, anomena la unitat en la diversitat. Aquesta unitat de classe en la diversitat ha de ser una màxima política, però una política emancipatòria, plantejada des de sectors revolucionaris, des de sectors comunistes, des del feminisme, des de lluites socials. Una unitat basada en la materialitat i la subjectivitat present i no en la ficció d'un proletariat blanc masculí, que ja fa dies que va acabar. Una unitat que trenqui amb les mantres del mercat i la societat neoliberal d'individus o, com a molt, grups atomitzats que poden sobreviure per si mateixos, perquè cap grup explotat dins del sistema capitalista podrà sobreviure per ell mateix. Això implica també qüestionar, dins del feminisme, l'universal blanc d'una dona blanca, occidental, heterosexual, cis, com a màxim exponent de la lluita feminista. La mateixa unitat en la diversitat que aplica el subjecte polític s'aplica també a l'imaginari polític que ens cal construir entorn de qui ha d'incorporar o de quins subjectes ha d'incorporar la lluita feminista i la lluita socialista. I nosaltres defensem que ha de ser un subjecte sempre plural i no rígid. Una lluita feminista i LGBTI que també ha de ser també una lluita per totes les oprimides i explotades del món. Per tant, a l'hora d'imaginar utopies revolucionàries, ara se'n parla molt de la necessitat, davant d'aquest realisme capitalista del qual no podem escapar, davant la impossibilitat, com feien els moviments revolucionaris abans, d'imaginar futurs possibles que defugin aquestes opressions i en els quals siguem més lliures. He de dir que la Ira té bastant més traça que jo en imaginar aquestes utopies revolucionàries. Té una imaginació digna d'admirar. Però hem de dir que no és complicat de veure aquests antecedents de la superació del gènere en ambients queer actuals, en festes queers, en el moviment feminista, en contextos lèsbics, en contextos trans. Ja veiem com el gènere es viu d'una manera més lliure, el gènere es viu d'una manera més possible i fins i tot més desdibuixada, d'una manera més desdibuixada. I sembla una bajanada allò que fem de vegades, aquesta gent woke, de preguntar el pronom, de preguntar d'això, però moltes vegades ho fem perquè no podem identificar aquesta persona el que és, perquè estem creant les condicions que possibiliten la vivència d'un gènere o d'una sexualitat més lliure. Per tant, apreciem la besllum utòpica en relació a la superació de gènere en els ambients queer actual. Per tant, a la pregunta leninista de què coi hem de fer, doncs la solució màgica no la té ningú, però jo defenso que no hi ha altra solució que lluitar. Lluitar pels drets de les dones, de les persones trans, de la classe treballadora i de tot el conjunt de la classe treballadora. Continuar treballant per bastir la solidaritat de classe i la sororitat que ens han de caracteritzar, reforçar les nostres estructures populars, els casals i ateneus, els sindicats d'habitatge, aquells espais, els col·lectius feministes, aquells espais on actualment vehiculem la lluita de classe per a treballar i combatre plegades la reacció i l'extrema dreta. I en el camí, per tant, serem capaces de construir una verdadera unitat de classe en la diversitat. Completamente de acuerdo. Bueno, ya como algunas notas finales, yo quería traer 4 razones por las que incorporar la liberación trans y queer y feminista en el programa de las revolucionarias. Una primera razón analítica
El sistema capitalista se reproduce diariamente a través de diversas relaciones sociales, de instituciones, de exclusiones. No podemos comprender el sistema que buscamos transformar si no tenemos en cuenta una perspectiva de género y queer. No estaremos dando con las determinaciones reales de este sistema tal cual existe. Una segunda táctica. Las luchas feministas y queer han traído consigo no solo una nueva generación o un vector de politización radical y de impugnación del estado actual de cosas a gran parte de la juventud o de la clase trabajadora. Lo que han hecho es más profundo, han ampliado los márgenes de la lucha de clases. Al plantear que esta no acontece únicamente en lo que se ha venido a llamar el punto directo de producción, o para que nos entendamos de forma facilona, más allá de la fábrica, también se impugna la realidad del capitalismo. Ellas han dotado de una gran riqueza, variedad y dinamismo nuestra capacidad de responder como clase. Una tercera razón estratégica que comentaba perfectamente Isheya. Solo mediante el compromiso firme y camaraderil con la abolición de todas y cada una de las relaciones que nos dividen, podremos construir una unidad de clase verdadera, en la diversidad, en la que la solidaridad no sea ignorar lo que nos separa y centrarnos en lo que nos une, sino entender que todas, todes, todos tenemos que dejar de ser ciertas cosas si lo que queremos es construir un mundo socialista nuevo. 4. Una razón prefigurativa. Si partimos de la base, y así se ha expresado, de que el binarismo de género oprime a todas, a todos y a todes, sabemos que las perspectivas queer, que la construcción de mundos que se lleva a cabo desde las luchas trans, ofrecen horizontes de placer, de libertad, de diversión, de amplitud para el conjunto de la clase trabajadora. Y quienes hemos estado en fiestas queer abiertas a todo el conjunto de las camaradas, lo sabemos. ¿Y cómo avanzar? Bueno, no hay recetas, como ha dicho Isheya, lo que hay es herramientas de las que nos dotamos históricamente. Una de ellas es la autoorganización. Este concepto, central en la tradición socialista revolucionaria, no viene a decir otra cosa que no necesitamos que ningún agente externo intervenga en la toma de decisiones fundamentales de nuestra vida cotidiana. O, de forma más siglo XX, en palabras de Trotsky, es la irrupción violenta de las masas en el gobierno de sus propias vidas. La idea de la autoorganización es precisamente que necesitamos mecanismos de base, democráticos, desde abajo y necesariamente plurales, para poder agrupar al conjunto de demandas, contradicciones, deseos de la clase trabajadora, que por suerte no es uniforme, y a su vez construir, como si de una crisálida se tratase, las nuevas relaciones socialistas por venir, aunque sea de momento de forma incompleta. ¿Cómo podemos materializar esta idea de la autoorganización en lo que respecta a las luchas trans en el Estado español o los països catalans? Bueno, ya existen algunas expresiones interesantes, como puede ser el colectivo Sumintrans en Bilbo, denunciando la violencia médica y administrativa de las unidades de género. Existen numerosas redes informales o canales de Telegram donde se socializan los procesos de la transición de género, y esto podrían ser las semillas de un proceso autoorganizado más amplio y más sólido en el tiempo. Por poner un ejemplo un poco gracioso, no sé si sabréis, seguramente si tenéis alguna amiga trana, pues sí, que uno de los fármacos hormonales como menos lesivos, o incluso cabría decir que no tienen ningún tipo de contraindicación, es el Lenceto, que es una pistola maravillosa de estrógenos, parece de ciencia ficción. Y precisamente todas las feministas antitrans o los reaccionarios que tanto se preocupan por el bienestar de nuestros cuerpos no hacen nada por defender que accedamos a los verdaderos tratamientos que sientan bien a nuestros cuerpos,
y enfrentándose a la privatización de la medicina. Y yo pensaba recientemente, claro, como decíamos antes, es que no hay investigación específica trans en materia de salud. Entonces, el Lenceto es un fármaco de menopáusicas. Y yo siempre digo que hay una alianza imaginable tan chula entre las personas trans y las menopáusicas frente a la extrema derecha, que ahí lo dejo y ojalá algún día pueda materializarse. Pero, en definitiva, esta idea de la autoorganización lo que requiere es un compromiso con la ruptura con toda forma de tutela. Nosotras apostamos por la construcción de movimientos autónomos en los que la lucha contra la opresión es la obra de les oprimides mismes. Porque tal y como dicen las feministas marxistas británicas en el libro Beyond the Fragments, ninguna vanguardia puede anticipar cuál es el conocimiento situado de la opresión y de la lucha contra ella. Lo que tiene que hacer es relacionarse orgánicamente con esos conocimientos, hacerlos propios y gestar una institucionalidad que les permita de verdad disputar el mundo. En este sentido, la autonomía de nuestros movimientos no debe confundirse con la fragmentación o con la separación de los movimientos revolucionarios o con el rechazo a la construcción partidaria. En su lugar, estamos hablando de una dialéctica más compleja, bidireccional, que nos invita a ser cada vez más imaginativas y a entender que no solo estamos luchando, estamos dotando a las explotadas y oprimidas, nos estamos dotando de las herramientas que nos vuelvan capaces de gobernarnos y de rehacer el mundo. Por lo tanto, no basta con una respuesta unidimensional, no basta con una sola estructura. Es el momento de desarrollar toda nuestra creatividad militante. Por otro lado, estando totalmente de acuerdo con lo que decía Ishaya de nuestra especificidad, porque el hecho de que nosotras seamos abolicionistas, queramos construir una abundancia que todavía no podemos salvo comenzar a rozar, no quiere decir que no entendamos que las posiciones específicas de la lucha son su principal palanca. Esto no debe confundirse con aislamiento. Al contrario, la tarea es hacer de la liberación trans una puerta a una política universalista de liberación, que todas aquellas demandas, deseos que emanan de nuestra experiencia cotidiana en tanto personas trans, queer y no binarias de la clase trabajadora, se conviertan en un programa de transformación más amplio que vaya más allá de nosotros mismos. Por poner dos ejemplos recientes y muy inspiradores. Por un lado tenemos el caso de la Asamblea LGTBIQNB+ de Argentina, donde trabas, prietas, personas queer y disidencias consiguieron, en alianza con los movimientos por el transporte público, con las abuelas de la Plaza de Mayo, con los movimientos de la lucha estudiantil, por la memoria contra la dictadura, a partir de una respuesta de travestis precarizadas, construir una de las principales movilizaciones de impugnación del gobierno de Milei. Por otro lado, un año antes, tuvo lugar en Bélgica y en Francia la jornada de lucha Riposte Trans, que consistió en un frente único con los principales sindicatos y partidos de la izquierda alternativa que llevaron a cabo una huelga general para defender el derecho de los menores trans a acceder a sus tratamientos. Y además, gracias a diversas militantes socialistas involucradas en el proceso, se pidió que los cupos laborales trans o que el tratamiento transafirmativo fuese costeado mediante la desfinanciación del rearme imperialista de la República Francesa. Estos son solo dos ejemplos de cómo nuestras perspectivas, aquello que comienza en nuestras vidas, se puede convertir en una lucha mucho mayor. En definitiva, siguiendo la voz de las camaradas racializadas queer del colectivo Third World Gay Revolution, es entender que nuestras victorias serán las suyas y que nadie será libre hasta que lo seamos todos. Por último, por dejar una imagen de futuro deseable, yo más bien quisiera hacer una invitación. Frente a esa imaginación tan obtusa de los feminismos antiderechos y de la tutela que simplemente buscan reducir nuestra diversidad, probemos a imaginar
que las personas trans tenemos algo que traer con nosotros a la construcción de un mundo nuevo, que algo de lo que hoy nos hace felices, que algo de lo que nuestras vidas fabrican, prefiguran a diario, puede ser una gran riqueza para un mundo más libre, para todos. Solo entonces podremos llegar a entender que la belleza, la rebeldía y el deseo trans de otra cosa a lo que se nos ha dado soplan en dirección a la revolución. Y entonces será cuando podamos entender que esta lucha siempre habló y siempre hablará de la belleza, la rebeldía y los deseos de otra cosa del conjunto de oprimides i explotades del mundo. Doncs només queda agrair-vos per assistir a aquesta estona imaginant altres mons possibles. Com deia Lenin, és precís somniar, però amb la condició de creure en els nostres somnis, d'examinar en atenció la vida real, de confrontar la nostra observació en els somnis i fer complir escrupolosament les nostres fantasies. Concloc, doncs, amb una crida, com deia l'Eixella, a organitzar-nos per a combatre el capitalisme i l'extrema dreta, però sobretot a bastir col·lectivament la vida que vindrà i que només serà millor, sinó que serà, n'estic convençuda, una fantasia transfeminista. Moltes gràcies. Nena, 29.